Què tal, com esteu? Això que veiem és un fragment de l'espectacle El Gran McGo, que podreu veure al Teatre Principal el dia 2 de març a les 6 de la tarda. I avui volem conèixer més detalls del que veureu i del que hi ha darrere de tot aquest espectacle. Convidem a en Nani Armengou. Què tal, com estàs? Molt bé. I la Laia Clapés, què tal, com estàs? Hola, bé, bé. I en Verdagí, que no sabem si última hora si traurà el nas o no, eh? Expliqueu-me una mica què veurà la gent en aquest espectacle. Pel davant i pel darrere, eh? Per entendre'ns. Doncs és un espectacle una mica diferent al que estan acostumats a veure de la companyia Magnani, perquè en aquest cas som dos, no és només en Nani. I és un espectacle de màgia familiar, però molt teatralitzada. Llavors, és un show de dos personatges bastant bojos i una mica desahuciats de la societat, no? Que busquen la manera de fer fortuna i, bueno, és tota la història que els hi passa a darrere de la persecució d'aquest somni. Són dos personatges molt divertits, oi? Sí, sí, són dos. Quasi semblaria com un espectacle pedagògic, no? Uh-huh. Per ensenyar a la mainada que no han de jugar per diners, sinó que han de jugar per divertir-se i per passar una bona estona, però que no vulguin buscar la fortuna en el joc perquè no existeix això. Llavors una mica els personatges expliquen això, no? Expliquen les seves vivències i diferents moments de la seva vida, i cada joc màgic té a veure amb aquests moments. Qui són aquests dos personatges? Tenen història, que sí? Sí, sí. Sí. Els personatges són el Gran McGo, que en aquest cas el represento jo, que viu, bueno, ha acabat arruïnat ja dins d'un barril de whisky, d'un bucoi, no?, gran, i es passa la vida allà dins. I la Calamity Club, que és una, després ho expliques tu, si de cas, no? Una foragida, una vividora de tota la vida d'aquestes, una buscavides, i es troben, l'atzar fa que es trobin en el Far West. Llavors, de fet, és un recorregut pel Far West, els dos personatges són com uns representants d'aquesta vida del Far West, no? Mm. Sí. És, bé, a l'origen, si jo explico el meu, tu el teu. Vinga, sí. Sí, el meu es diu el Gran McGo, primer perquè és un escocès, representa una mica la gent que va emigrar dels països d'Europa cap a Amèrica. En aquest cas hi havia molt italià, molt holandès i hi havia molt escocès. Llavors, McGo, Mac, M-C, vol dir de casa de, no? És com seria de Cala, Matilda, doncs, sí. McGo. I Go, el nom va sortir doncs, del meu cognom. Anava a dir la família o...? Sí, em dic Armen Go i em va agradar el Go, no? I dins de l'espectacle hi ha una broma o un joc amb el nom, molt divertit. I la Calamity? I la Calamity, doncs, de fet és un personatge històric del Far West que va viure des del 1852, més o menys, fins al 1903, i va ser des de guia professional de l'exèrcit dels Estats Units, foragida, i entre altres coses va acabar sent en el cir de Buffalo Bill. I bueno, va ser un personatge bastant polèmic en el seu, sí. I es deia Calamity Jane. I de Calamity Jane ve Calamity Clap. Clap de Clapés, sí, m'imagino. Per tant, sou família, amb els personatges. Sí. Sí. Demanar-vos a quin públic va dirigit, crec que no toca, no? No cal. Familiar. Exacte. A tot aquell que tingui ganes de... Familiar, però si no tens fills també pots venir perquè et divertiràs molt. Tothom que tingui ganes de passar una bona estona. Mm-hmm. Aquest espectacle ara el porteu aquí, però crec que ha rodat, déu-n'hi-do, eh? Sí, l'hem fet rodar i és algo que ens agrada que la gent de casa nostra, no? Quan diem casa nostra és la Garrotxa, no? La nostra comarca estimada. Nosaltres ens agrada molt promocionar la comarca, sempre ens ha agradat, no? I llavors quan viatgem, en aquest cas, l'hem fet rodar molt per tota Catalunya, l'hem fet rodar per França també, ara estem mirant si podrem fer-lo rodar per Itàlia. Clar, el guió a Itàlia, a França el fem en francès, però, i aquí el fem en català, però a Itàlia i a l'estat espanyol el fem en castellà, però clar, a Itàlia no sabem italià. Doncs fem un compendi una mica més mímic tot, no? Pràcticament sons, i hi ha moments en què nosaltres toquem uns instruments amb unes fulles de fusta, però el que sí que, després de rodar-lo tant, pues fer veure a la gent que, carai, sempre estan acostumats a veure'm a mi sol,
perquè ella sempre està de tècnica de so en els casaments, els batejos i en el segon, i en aquest cas no, és un guió molt, molt marcat, no sortim d'un guió establert, o sigui que aquell humor que a vegades utilitzem tan satíric aquí no existeix, és humor familiar i molt, molt, molt divertit, però clar, actuem a casa, per nosaltres diem, hòstia, anem al principal, doncs anem a casa, no? I és una oportunitat que molta gent ens diu, ostres, quan actuareu aquí? Doncs el 2 de març. Ho feu dins el marc d'aquest Olot Escena. Sí. L'altre dia l'Atena Busquets, que va venir a presentar la programació, comentava tot això, no? Tota aquesta altra programació amb companyies professionals, també. A part de que veniu a presentar-ho a casa, també l'escenografia, el vestuari, també té coses de casa, eh? Expliqueu sí, una miqueta això. Moltes, moltes. De fet, és que el Gran McGo és un espectacle que està com redissenyat. És un espectacle en el qual li sortia ell sol i durant la pandèmia i la necessitat poder que teníem tots dos de, bueno, de fer alguna cosa més divertida, no? Entre tots dos va sorgir el Gran McGo amb dos personatges. I de fet tota l'escenografia està més que feta per dos persones molt conegudes d'aquí de la comarca, que és en Tavi Algaró i l'Àngel Rigall, a part d'altres personatges que també estan per aquí la comarca, el vestuari, tot el que és el disseny. Producte de proximitat. És producte de proximitat, sí. Totalment. Sí, sí, Puricana Elias, sí, sí. Per exemple, que ens fa vestuaris també. Vull dir que hem trobat, ens hem pogut moure dins del cercle d'aquí, no? Garrotxí, totalment. És una bona manera de visibilitzar la vostra feina i també la feina de... Sí. És unir esforços, eh? Sí. Perquè, sí. Nani, tu l'has voltada molt i al final està bé, no? A vegades venir i dir, ei, sí. Fora es fan coses molt xules, però, ei, aquí també, eh? Sí, sí, perquè és això, reivindiquem una mica el fet, no per donar-nos més importància ni menys, però moltes vegades la gent està acostumada a veure't a dins d'un registre d'espectacle i no s'imaginen si et mous més o menys, no? Diu, mira, aquest... Sempre fem la broma als artistes, no? Que treballem a la BBC, bodes, bautizos i comuniones. Però els artistes fem moltes altres coses, no? És la mobilitat de l'espectacle és brutal, perquè l'hem fet anar per tot arreu. Llavors arriba un moment que dius, ostres, el fem voltar per tot arreu i no el fem voltar a casa? Que pari a casa almenys, no? Per una vegada que puguem satisfer la demanda de que la gent ens demana, ostres, per què no actueu aquí? Ja fem altres espectacles. Ara el 28 de desembre farem el 27 de desembre farem el Cacau Cadàvera Kids, que és aquella màgia amb xocolata que fèiem a davant de Cal Ferrer, no? De la pastisseria. Però aquests ja són espectacles que surto jo sol i ell al darrere. Està molt bé perquè són de la nostra companyia, però ara hem obert aquesta nova via de companyia Magnani. Llavors tenim aquest espectacle, un altre més que no el desvetllarem ara, ja més endavant ja vindrem a... Explicar-ho, però el Gran McGo el recomanem perquè és un espectacle molt divertit, molt divertit. Fins i tot nosaltres dins de l'espectacle hi ha moments que ens hem de reprimir perquè sortiríem del nostre personatge i ens pixaríem de riure i no pot ser tampoc. Però ja interactuem amb el públic totalment, o sigui que és el que deia la Laia, no? Que és màgia, teatre, teatre gestual i humor. Ara deies que a França l'heu fet en francès, sí. També està previst que el feu en castellà, a Itàlia serà més mímic. Hi ha un humor universal? Sí, però en públic molt diferent. Nosaltres vam anar una mica amb el culet apretat, que diem. Sí. Nosaltres amb els francesos, sí, força, pensant, força. Ai, no sembla que siguin els reis de la simpatia. Clar que els catalans tampoc ho som, no? De fet, no som una gent molt, molt eufòrica, som una mica cap endins sempre. I els francesos pensaven que ho serien més, i la veritat és que ens ha sorprès, la rebuda va ser espectacular, emocionant. O sigui, acabaves l'espectacle amb ganes de plorar de lo contenta que estava la gent i de com van rebre un humor que no sabíem com seria. Té alguns matisos diferents, veurem a Itàlia també com funcionen, eh? Sí que hi ha un humor general que saps que funciona, quan anem a l'Àfrica, nosaltres fa 20 anys a fer màgia, l'utilitzem. El que sí és que la contra és que el públic et retorna com et retorna. A l'Àfrica no aplaudeixen, per exemple. Com expressen la... Pues amb la boca oberta, sí, es queden al·lucinats del que han vist. De cara. I després venen a sobre teu, ens toquen els braços, els posen les mans a la cara. També, saps? Sí, la manera que tenen de sortir... Poder aplaudir és més occidental. Sí, sí. Totalment. En canvi, a França
no paraven d'aplaudir. Mm. O sigui que bé, contents, perquè vas coneguent cultures diferents. A part que en francès és molt divertit, perquè jo sóc una mica macarra amb el francès, però m'entenen, és increïble. Això és molt increïble. Que compta, sí. No? L'avantatge que té aquest espectacle és que dels dos personatges, un sí que és més xerraire, però l'altre, en canvi, és completament mut. De fet, el personatge de la Calamity Club és una barreja entre inspirat en la Calamity Jane i després un dels germans Mark, en Harpo Marx, que era mut. Llavors és un personatge que és molt histriònic, crida, gesticula moltíssim amb la cara i fa sons i llavors és com la irreverent que li va fer una mica la punyeta en el seu company. I jo crec que aquest binomi, no, de algú que parla un accent una mica estrany, no? I el personatge de la Calamity, que és molt divertida i molt dinàmica, fa un humor molt, molt, molt com universal, no? Que és perquè realment arriba a tothom, és molt divertit, la veritat. Com està sent l'experiència per tu, de no estar darrere sinó estar a davant? Doncs la veritat és que sorprenentment divertida. Sí, perquè jo havia fet teatre, però una cosa és fer teatre i altra cosa és fer teatre i màgia, perquè la Calamity no només teatralitza, sinó que també fa jocs de màgia. I llavors, clar, nosaltres estem molt acostumats a treballar junts, però quan ella està davant de l'escenari, jo estic sota les seves ordres, música, llum. Llavors, si jo no estic atenta i alguna cosa després, doncs no surt bé. I clar, aquí és un 50 i 50. I realment és que en Nani s'ho va treballar moltíssim, perquè no és fàcil, jo crec que quan estàs acostumat a treballar sol, no és fàcil de cop i volta compartir escenari i fer aquest 50 i 50. Però per mi ha sigut superdivertit, un repte d'estar a l'alçada d'ell, perquè no és fàcil, en Nani porta molts anys de professió i no és fàcil posar-te al seu nivell, però jo estic molt contenta amb la meva feina, realment és que, i a més amb ganes, moltes ganes de fer-ho al teatre principal. Quan ens van plantejar de fer-ho, a mi m'han traumat la panxa increïble, et soc sincera, perquè és un uau, no? És més fàcil poder treballar fora de casa quan ningú et coneix que treballar dintre de casa. Uh-huh. I molt, molt divertit, la veritat és que sorprenentment divertit, sí. Abans de començar l'entrevista em comentàveu que tot això vau fer bullir l'olla una mica a partir de la pandèmia. Mm. Sí, què n'heu tret de bo de la pandèmia en aquest sentit? Bé, de la pandèmia, o sigui, el que hi havia, per exemple, el McGow, que em sembla que abans ho explicaves tu, existia el gran McGow, però era un espectacle, no era quasi ni un espectacle, era una sessió de màgia close-up, o sigui, de màgia de proximitat, que en diuen, màgia de prop. Llavors eren jocs de cartes, bàsicament, vaig amb un barril de whisky que té com la tapadora clavada davant i allò era la taula amb la que jo jugava amb la gent. Llavors era un espectacle o una sessió de màgia de carrer, itinerant, que anaves voltant a les taules, a no sé on, i em semblava que era mal aprofitat el personatge. Llavors, a la pandèmia ens vam posar les piles i a part de no poder sortir al carrer vam dir, ostres, hem de recuperar això d'alguna manera, no? Hem de fer-ho pujar. Llavors, la culpa sí que és meva, de que la vaig convèncer de pujar a l'escenari amb mi. Va dir que sí. Sí, de fet va sortir com un joc. Sí, va sortir com un joc, va dir que sí. Ara no es pot tirar enrere, haver pedido muerte. Crec que el valor que té tot és que, clar, la direcció artística és meva. Aguantar-me a mi de director artístic també té tela, la cosa, no? Perquè sóc molt exigent, suposo que com tothom vol que surti, però és que ha estat no a l'alçada, ho ha superat. Llavors, a més, nosaltres ens hem buscat, com qui es busca una auditoria, uns directors artístics externs que no fóssim nosaltres, que no fos jo. Uns ulls de fora. Llavors hem agafat uns mags argentins, que són boníssims, com a mags i com a direcció artística és una meravella, que es diuen Brando i Silvana, i van fer el nostre seguiment, ens van polir les coses, ens van aportar idees noves, hem fet alguns canvis, llavors hem fet algun joc que són molt tradicionals en màgia, hem fet un gir completament diferent que la gent es sorprendrà moltíssim, perquè no direm els jocs ara, per no desvetllar, però jocs de tota la vida que la gent els ha vist i els fem totalment diferent, amb un resultat espectacular. I crec que això és el que li dona el plus en aquest espectacle, no? de que fem jocs molt renovats i això ens fa sentir molt contents. Doncs d'aquí
sí que hem tret un extracte de molt pocs minuts per les gales internacionals. Doncs això és el que encara ens al·lucina més, perquè anem a gales amb els millors mags del món a actuar, i actuem durant 12 minuts, que és un extracte, és un resum, no?, de tot l'espectacle del Grand McGow. Llavors allà sí que no parlem ni res, és musical totalment, i anem empalmant músiques amb els actes màgics. I ens ha sortit molt rodó, estem molt contents. Però clar, 2 anys de feina, vull dir que la pandèmia és molt maca, ens va deixar tots sense un euro a la butxaca, però aquí estem. Sí, el que passa que la necessitat unida a, si et permets, el temps aquest que tens d'agafar inspiració, clar, era un moment molt incert perquè no sabíem després què passaria, no? I llavors era, ens reinventem, busquem opcions, obrim-nos, perquè veus que a la tornada, quan no saps com estarà la gent ni res, has de començar a buscar maneres de poder obrir mercat. I bueno, les hores, moltes hores a casa i donar-li voltes, donar-li voltes, sí. Permetre't, no?, també aquest temps de... Si estàs aquí no pots fer una altra cosa, anem a aprofitar-ho, no? Clar. I crec que quan et permets avorrir-te surt això, la creativitat, el fer bromes, el dir, ah, doncs sí, vinga, ja pugeix a l'escenari, que s'ho prengui en sèrio i després que et porti el guió i dir, ja està, no? En Verdagí eren aquestes pensades o va aparèixer després? Ens ha seguit, perquè clar, com la celebritat, és una mica el Far West. Anem a veure'l. Vols conèixer? Vinga, va, en directe. Sí. Jo he portat... Nosaltres hem portat aquest joc, que ens agrada molt, perquè és un joc fet amb... Els jokers els traurem, que no ens serviran. És una baralla francesa, la baralla de pòquer, que en diuen, la baralla americana, no sé si es veu a pantalla, sí, ja es veu bé. I hem portat un amic nostre, jo crec que t'agradarà, és curt de vista, pobret, i és tan curt de vista que viu a dins d'una caixa de lentilles. I es diu Verdagí. Mira, jo l'he portat aquí. Podem deixar aquí, això? Sí. No sé si ho veu la pantalla. Aviam. Verdagí, vine, vine. Corre, surt, mira. El tenim aquí, això ho posem aquí al darrere. Mireu, aquest és en Verdagí, veus? Sí. No sé si es veu la pantalla. Sí. Mira, aquí. Mireu. Sí, és una mosca. Sí. Queda fatal, perquè direm, és la mosca... Queda't aquí quiet. Està una mica dormidet, ara li sacrem les ales. Bé, ara jo, de tota aquesta baralla, tu hauràs de triar una carta. Val? Llavors, digues prou quan vulguis. Prou. Aquí, ni més endavant ni més endarrere. No, agafa-la, mira-te-la, ensenya la pantalla. Jo miro el terra perquè hi ha tants monitors que no vull veure-la. Sí? L'has vist? Sí. La poses per dins, per on vulguis, més o menys. Aquí, et va bé? Sí. Perfecte. I ara en Verdagí la trobarà. La mosca, és increïble. És una cosa... Jo acabo, vine a Verdagí, vine cap aquí, corre bonic, vine, aquí, mira. Es veu bé? Aviam? Ara. Ara. Aviam. Mira, vine a Verdagí, mira, mira. Així, així. Mira, mira, mira. Guaita, guaita com corre. Verdagí, la trobes, la carta? Aquí? No? Mira, mira, encara. És increïble. És que és molt savi. És una mosca sàvia, sàvia. Aquí? No? Aquesta? Diu que és aquesta. Aquí, sí, aquí s'ha aturat, no? Sembla que... No sé, sembla que s'ha posat aquí, oi? Sí, pots agafar en Verdagí, me l'aguantes un moment? Mira, bonic. Aquí. I la teva carta era aquesta? Sí, sí. Es veu? Sí. Molt bé. Veus? Sí, aquest és en Verdagí. Molt bé. A mi aquestes coses em deixen al·lucinada. Jo soc molt patada, no sabria pas ni com començar. Gràcies, Verdagí. Gràcies, Verdagí. La mosca Verdagí. Doncs, Laia, Nani, el 2 de març, cita obligada a les 6 de la tarda al Teatre Principal. No us podeu perdre aquest Grand McGow. Sí, les entrades estan a la venda ja. Exacte. Sí, avui s'han posat a la venda. Sí, a la web d'Olot Cultura. Que sigui un èxit. I gràcies. Passeu per aquí. Sempre que feu coses, passeu per aquí, que estarem molt contents. Passarem, no? I tant. Que vagi molt bé. Gràcies, gràcies a tu. Doncs fem una pausa i tornem ara mateix. Fins ara.